El proper 30 de desembre, dia en el que Alzira commemora la conquesta de la ciutat per part de Jaume I, es celebrarà un ple extraordinari en el que s'atorgaran les insígnies d'or de la ciutat a aquelles persones, entitats o institucions destacades per el consistori. De fet, és la Junta de Portaveus la que cada any consensua l'elecció dels guardonats, un sistema d'elecció que, segons el bloc, podria millorar-se. El seu portaveu, Carles Aranda, ha informat que presentarà una moció per a l'aprovació d'un reglament que regule el procediment per a concedir els honors i distincions de l'Ajuntament d'Alzira. Així, els nacionalistes proposen que les associacions de la ciutat puguen recomanar a les entitats i persones que siguin mereixedores de la insígnia d'or o del títol de fi predilecte. Segons Aranda, es tracta d'establir unes regles perquè aquestes distincions es concedisquen amb el major consens. El grup de l'oposició pretén que siga debatuda esta proposta en el ple i que compti amb el major suport possible per tal d'enriquir la redacció final del reglament. D'altra banda, i pel que fa a les insígnies que s'atorgaran este proper dijous, enguany tals distincions han recaigut en el Col·legi Públic Tirant-lo Blanc a la modalitat de cultura i que a més celebra el seu 25 aniversari el passat any. A l'Associació de Mestresses Tirius en la modalitat d'humanisme per ser una de les entitats més actives de la localitat. A la tasca Camí Vell en la modalitat d'activitat empresarial per els nombrosos premis rebuts i també per el seu 25 aniversari. A la modalitat d'esport rebrà la insígnia l'extenista i actual director de l'Escola de Tenis d'Alzira, Ignacio López, i a la modalitat d'activitats diverses serà reconeguda la trajectòria professional com a secretari de l'Ajuntament d'Hilario Sanchis, que a més es jubilarà en este 2011.